Les rebaixes s'allarguen enguany fins a mitjan mes de setembre. I és que els comerciants veuen que continuen les altes temperatures, fa massa calor, així que intentem vendre les darreres prendes que els queden de l'estiu. I al mateix temps ja col·loquen la roba d'hivern de la temporada pròxima, però sobretot per als turistes. Encara fa molta calor al carrer i, com és ben normal, la gent va vestida en roba d'estiu. Una imatge que xoca amb els aparadors de moltes tendes on ja podem veure roba de ple hivern. Una imatge que tira cap enrere la gent d'aquí. Bueno, amb aquesta calor i veure escaparates que no te fan gana ni de provar res. Però que molts de turistes aprofiten. No hem comprat roba d'estiu, tot roba d'hivern. I és que els comerciants han de combinar aquests dies les darreres rebaixes per a la gent de l'illa en la nova temporada, destinada més als turistes. La gente de aquí todavía está, claro, hace tanto calor que no te apetece comprar cosas tan oscuras ni tan calientes. Los turistas porque se vuelven a su país, entonces sí. No me apetece tener la tienda tan oscura con este calor que hace, es que parece que estemos en agosto. Entonces he decidido dejar una parte de verano todavía. Y porque las tiendas nos cargamos mucho de stock y luego hay que sacar la mercancía. Pero lo normal sería que empezáramos septiembre sin rebajas. El turista que viene en septiembre es de muy buena calidad y quiere comprar per invierno, perquè en sus países predomina más el invierno. Els turistes de països on just ara comença l'estiu han estat els més beneficiats d'aquestes rebaixes prolongades, mentre que la resta de clients aprofiten per comprar allò que necessiten. Bueno, sí, la verdad que sí, me parece que están bien. Sí, he aprovechado también. Soy de Argentina, así que la verdad que me conviene. Pues me han comprat un vestidat que li ha agradat. Bueno, no, d'estiu, d'estiu encara, perquè fa calor. Així ja ho tindrà per l'any que ve. He comprado alguna cosa que otra. Hoy mismo he comprado. No es de ahora, de las rebajas de temporada, pero vamos, una chaquetita. Les rebaixes d'estiu està previst que acabin a mitjan d'aquest mes i donin pas de manera definitiva a la nova temporada. Quan arribarà la fresca? Es demana a tothom. Miquel Salamanca, bon dia. Quan podran vendre els abrics als comerciants? Bé, en principi sembla que s'atorbaran una miqueta perquè aquesta setmana esperam calor. Calor d'estiu, calor de plestiu. Realment amb unes temperatures, podríem dir que fregant llindars impropis per aquesta època de l'any. Anem a repassar quines temperatures teníem ahir, cap vespre, moment de la posta de sol, temperatura que rondava els 25-26 graus, a moltes bandes. Però venia acompanyada d'una sensació realment important gràcies a aquesta humitat relativa tan elevada, 86% a Palma, 78% a Eivissa, 80% en la Sabina, i aquesta combinació de factors donaven aquestes temperatures de sensació, allò que popularment coneixem com a basca. 36 graus a Palma, 34 tant a la Sabina com a Eivissa, 33 a Menorca, en definitiva unes temperatures rigoroses que sembla que, a més, ens acompanyaran pràcticament tota aquesta setmana. Per tant, que afluixi aquesta calor, de moment, pel lloc, no sabeu pel lloc. No es diran contents, i dels comerciants, moltes gràcies, Miquel.